El dia gran de la mar. L'ambient s'ha aturat. L'harmonia és només una llarga zona de contactes. L'ombra de l'home amb la paraula groga de l'arena. Dins el sentit potser hi haja una idea confusa del que volem. Dins el sentit potser un dia s'articula una veu que haurem de trobar. Mentrestant passen monòtones unes llargues rengleres de rostres i paraules. L'afinitat que ens portaves de sobte ens afegia un èxtasi mimètic. La paraula feliç que tu pronunciares feia absurda la lluita. La teua humanitat ens mostrava infinites afinitats possibles. Els monstres i els homes de l'arena alliberats de sobte s'ajuntaven en tu. Home del clarejar sense esperança, home d'amor que ens dones l'ampla mà des dels somnis presents.